Turisme de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llor s'ha instal·lat un nou element a la platja de l'Arenal. Es tracta d'un element escultòric que s'ha batejat com l'únic peix que menja plàstic, una escultura que fa de contenidor de reciclatge d'envasos. Realment és una acció mediambiental de conscienciació, no?, a la ciutadania, no?, per, sobretot que prengui consciència del mal que se fa a un medi natural com és el mar, no?, de tot l'abocament de plàstics que fem, no?, i inconscientment, no? Llavors el que volem és visibilitzar una mica, no?, l'impacte a través, no?, d'aquesta paperera, no?, perquè realment és una paperera i la ciutadania, doncs, té la possibilitat d'abocar tot aquests residus i no llançar-los al mar. L'escultura ha estat dissenyada per Rosendo Porro Cuesta, un artista dedicat al treball i l'artesania del ferro al taller L'Enclusa al poble espanyol de Barcelona.